Franci, tu un vehicle... Vale, veig una víctima tot... pujar, vale? Hi ha una víctima, sembla que estigui conscient... Vale, hola, som els bombers, no et belluguis, vale? Vale, no té bateria... Vale, sobretot, no et belluguis... No veig vessament... Vale, té un airbag... Vehicle de benzina, descarto i litigàs... Vale, no belluguis altra... Maletero... Aquí hi ha una bona butana, Edgar! Vale? Vale, vale, la senyal. Vale, mira'm la portes. Mira'm la mà, de seguida entrarem. Tapa l'altre vale. Cotxe. No hi ha ningú. No em belluguis, no em belluguis. Vale, aquest no està implicat. Ens podem apropar. Vale, comenceu estabilització. No em belluguis, ara de seguida entrem, vale? Conscient o inconscient? Està conscient. Està conscient, vale. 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 La primària, eh? Vale, canviem, eh? Moment. Marc, tens accés? Vale, si no em belluguis, vale, perfecte. Vale, vale. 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 Hola. Vale. Ara vale. Té el meu company. Mira el meu company, eh? No em belluguis. Ara te l'asseguro la porta, eh? Hola, no. Vale, mira on aquesta porta assegurada, el que pugueu. Vale. Tinc costa. Ja, ja, tinc ahí, vale, tinc ahí. Sí, sí. Aquesta porta l'asseguràis. Ja l'asseguro jo la porta, l'asseguro. No, no, ja. Tu... Vale, esa estabilización. Tu no pares la estabilización. Molt bé, Marc. Canteu que primària quan acabeu vosaltres. Me falta uno, on està? Vinga. Te faltarà... Ah, està aquí. Aquí. Primària feta. Vale, comandament, primària feta. Vale, està la primària feta? Sí. No. Vale. Ara sí, no. Sí, aquell està... Ara sí. Vale, molt bé. Vale. Aquella porta, assegureu-la també, perquè em sembla que està oberta. Vale. Aquella porta d'allà. Okay. Okay. Sí, està oberta. Foster Track. Sí, Foster Track. Top vale, ja pots entrar, Marc, eh? Vale, perfecte. Paus. Aneu a assegurar-la, és que no tengo el plan todavía. La porta està oberta però entraré per darrere. Maria, físic? Vale, el peu... A confirmar però sembla físic 2, vale? Eh? A confirmar però sembla físic 2. Tapat amb els pedals, vale? Ho confirmarem. Vale. Sortirem pel darrere. Vale. Farem aquí un desnudet de portes, vale? Vale, perfecte. D'acord. Molt bé, Marc. Fantàstic. Vale, vale. Molt bé, col·locaríem mochila, col·loquem... Vale, vale, modificado un poco el escenario. Vale, vale, tranqui, ya voy bien. No lo petí. Feo una restabilización de aquel punto, claro. Vale, no es profunda. Vale, venid cap aquí. Cap aquí. Vale, mireu, el plan B ja el tenim, que serà sortir cap aquí. El plan A serà, per darrere no podem sortir perquè hi ha una senyal, farem un desmunt de cotxe a tres portes. Val? I no sé, ha cantat un físic 2 al pedal. Ho mirarem. Repito el plan. Esa puerta la arrancáis, ¿sí? ¿Vale? Y haremos una elevación de tablier, ¿de acuerdo? Con el separador, ¿de acuerdo? Vale. Y para garantizar la extracción haremos un desmonte de dos puertas. Vale. Primero arrancáis puerta y desplazamos tablier. Vale. Y luego sacamos, ¿vale? Vale. Venga, pues gas que ahora sí que tenemos faena, vale. ¿Eh? Vale, María. Correcta, perfecta. María, te has de posar a l'altra banda, eh? Suau, vale, que hi ha que treure aquesta porta, no? Escolta'm. Desfarem el tablí cap amunt per alliberar-lo de cama. Sí, perquè ja confirmar físic. Vale, després sortirem per aquí. Vale, fantàstic. Tapa'l quan puguis. Comandament, les zones... Hòstia, les zones d'eines aquí. Aquí, vale. Sí, tal com estan. Vale, tapa. La zona està preparada per pintar. Parador. Marc, un desmunt. Vale. Llego, eh? Punt de xatarra serà allà davant. Davant, davant. Vinga, aquesta puerta.
teniu? Ja sé viure. La temperatura... Espera, la aleta hay que sacarla también, ¿eh? La aleta. Un momento. Edgar. Esa aleta. Aquí ya se está la aleta. Vale, creo que tiene que ser. Cerra. Sí. Me falta arriba. Verlo marcando. Perfecto, muy bien. Ahora sí, si falla, para adelante, va. María, ¿tenéis primaria? Tenéis primaria, ¿vale? Va, pues diga. Vale, pues esto pues tira la estrella, ¿vale? ¿Sí? La estrella. Vale, van a empezar con tierra aquí detrás, ¿eh?
Iniciem elevació de tablier suau. Vale. Vinga. Vale, vigileu. Vale, va. Ho veu? Ja, bé, ahí. Vol? Sí. Que també ens anem a fora. Aixeca l'eina. Ai, ja l'heu trencat. Ja, ara no puc. Vale, vigileu. Ja, jo estic per tu, ara que em diguis stop faig per a l'hora. Vale, provem molt a poc, perquè ara us explicaré, perquè a poc a poc. Que estan com els dos pedales. Sí, a poc a poc. Jo posaria l'aigua, això, molt més a més. No pots, tu des d'aquí no li pots treure la peu? Sí, que no. Prova a treure la peu? Vale, un moment, David. Sí, ara. Vale, ara podreu elevar, Sí, senyor, molt bé. Vinga, va.